Poesia de la primavera. Al jardí jo m'entraré i floretes colliré. Si vols veure ocells volar, ves per maig a la muntanya. Si vols veure ocells volar, ves per maig a Coloma. Ahí canta el rossinyol, la guatlla i la cadernera. També hi canta la puput en el temps de primavera. Les fulles. Diuen coses secretes a la terra ombrejada, a les soques humides, a l'ardent nuvolada, a l'ocell que reposa fatigat del seu vol. És el vent qui les dura? És el sol qui les mou? Ballen danses estranyes cap a cap de la branca. La més vella es desprèn i del blai queda franca. Pot rodar per la terra rondinant tant com vol. És el vent qui les dura? És el sol qui les mou? Cada dia fan festa de blau cel, de rosada, de llisquents tremolors de la pluja perlada, del mosquit rondinaire i del feixuc cargol. És el vent qui les dura? És el sol qui les mou? Sant Jordi i la princesa. Una princeseta plora a la vora d'una cova perquè l'ha espantat un drac malcarat. Pel cel veu volant amb un cavall blanc. Jordi, un cavaller que lluita molt bé. El drac és de pegue. Deixa la princesa, que havia espantat amb la boca encesa. En Jordi cull una rosa, la princesa ja no plora. Cançó de Sant Jordi. Sant Jordi arriba com un cavaller. Amb la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa que el drac vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escalabrat. La pobra princesa, visca, s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat i a la princesa ja li ha regalat. La papallona. Si ve una papallona, jo no l'agafaré. Que voli, que el cel està més bé. Les flors com cada dia voldran-li fer-li un petó. Qui vagi, que l'ompliran dolor. Gelats. M'agrada el de xocolata, el de vainilla amb crema i el de maduixa amb nata. I aquell que porta per sobre fet d'ametlla amb macadàmia, torró de sucre i crocant, que dolç quan l'estem llepant, ja sigui menjant amb cullera, en terrina o en cornet. Qualsevol moment és bo per fer-los un bon tastet. Si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol fer-hi. Podria esborrar mentires que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color. El color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un nou món més justinet? Potser tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber la lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries... Per tot això, pensa que és important tenir les mans ben obertes. I ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. El llibre. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acarícies i que el batec del teu pols vol dir que llegint l'estimes. Tot allò que et donarà que no ocupa lloc ni pesa. T'abrigarà contra fred, d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et falta companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et farà de guia. Dos cuquets.
Un cuc diu a l'altre: amiguet, d'on vens? Fas molt mal la cara, no m'agrada gens. Ai, si tu sabessis, m'he vist obligat a marxar de casa. Doncs, què t'ha passat? Colla cosa de no dir. Era dins la seva. Déu meu, quin partí! Pobre amic, a casa viuràs de primera. Vine a menjar-me. El llibre meravellós. Tinc un llibre fet amb pètals de rosa, esquitxos de mar i olor a maduixa. Per fer lletres d'or. Una papallona s'hi espolsa les ales i el sol les dibuixa, els dits blaus del cel i escriuen les faules que cap ull humà sabria llegir. El vent me les conta, les sé de memòria, me les conta el vent o surten de mi. Roselles, no floriu totes alhora, roselles de camp de blat. Sou tan i tan lluminoses que em deixeu enlluernat. Jo vull veure si la cresta d'aquell mar esvalotat entre el verd de les onades les pigues han granat. Amic, vols venir? La tarda és molt clara, l'aire té sentors de mar i muntanya. Fugim dels sorolls i busquem la calma on compartirem les nostres paraules. Poques en direm i ben escoltades, amb pau dins del cor i llum en les mirades. Vols venir, amic? La tarda és tan clara. Primavera lleiassa. La primavera és encesa de sol i cuques de llum. Ve la flor del taronger i s'emporta la tristesa de l'amunt per un carrer tot empedrat de perfum. Abril. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb la pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú quedi fora, ni les d'ara ni les que vindran. Només amb un somriure que em facis tot passant, ja m'omplo d'alegria i veig el món més gran. No em pesa la cartera si fas el pas lleuger, no em quedaré enrere, ja t'aconseguiré. Poema de l'alegria. Amb tots els colors faré una llaçada i la guardaré en capsa tancada. Quan em llevi trista, qualsevol matí, d'una tisorada em prendré un bocí. L'aixecaré en l'aire com una banderola. Vindrà l'alegria i no estaré mai sola. L'arbre a la primavera. La primavera és aquí, van xiclar les orenetes. La primavera ha arribat, tots els arbres han brotat. Ha bategat altre cop. El cor profund de la terra torna a pujar tronc amunt, nova saba i nova llum. Amics. De tota la colla són els més amics. L'un és nat a l'Àfrica, l'altre és fill d'aquí. Pell blanca, pell negra, són ben diferents i només s'assemblen pell, ulls i els dents. Parlant amb rialles mentre van jugant, amb poques paraules sempre s'entendran. Per deixar la bici només cal dir té i per graciar-ho els basta. Molt bé, tota la pilota és com conversar. Un pe pot dir meva o bé teva va. Quan l'alú té moneda per comprar un llamí, tria tros de coca que es poda partir, que l'altre té boles de banús pintar i li dona alguna. Sempre que ha jugat, les places són amples per als dos amics i els carrers alegres i els jardins bonics. Per a casa seva és un altre món. Li ho troba els mobles que tan lluents són l'altre, la marfaga que li fa de llit, que sap que somia cadascú de nit. Quanta diferència separa els amics. Ells són ben pobres, altres prou rics, però al fons se senten privilegiats. Tots dos tenen mare i són estimats. El peix i l'oreneta. El peix volia volar cel amunt com l'oreneta. Veig el cel tan gran i tan clar que el mar em sembla estreta. Ens l'aigua ben transparent. Meso és l'aire que respires. Jo no veig el sol inxet i tu cada dia el mires. Tu veus negres i llisats, coralls i perles polides. Som en dos mons separats. Són diferents nostres vides. Tu tens l'ala lliure i neta. Tu l'escata de colors i peix no siguis envejós. M'agrada tant l'oreneta
Doncs si treus cada matí el capet fora de l'ona, ens mirarem una estona. També m'agrades a mi. La paraula bonica. Una paraula bonica viu desitjant ser trobada per qui cerqui un gran tresor i amorosament la aprengui i se la emporti gravada al diccionari del cor.